Fa uns anys també tenim estudis, aquí van estar per exemple Sanchis Guarner i Francesc de Borja Moll als anys 30, també va estar Alcover i els seus companys en l'any 1921, diguem-ne que ha estat gent així fent preguntes però no s'ha editat mai un llibre d'aquestes característiques. Jo mateix també he fet alguns articles sobre el parlar de la costera comparat amb la Vall d'Albaida, etc. Diguem-ne que s'ha fet molt poquet i diguem-ne de poca qualitat entre cometes, salvant algunes salvetats. El llibre de Vicent Bataller, diguem-ne que culmina tot el poquet que s'ha fet en un llibre gros, de qualitat i amb rigor. Tenim també a la costera, podem vanagloriar-nos que tenim un Toni Cucarella o tenim un Pep Botifarra que també són de la línia, diguem-ne, de recuperació d'aquest patrimoni que no es pot tocar, un patrimoni intangible que l'hem de protegir. I una manera de protegir-lo és publicar aquest llibre, insistís, Vicent Bataller és la persona idònia per a ser el recull, és un descriptor, és un recolector, és un salvador de paraules, està molt ben preparat, no sé si saben, o suposo que ho deuen saber, és arquitecte, però és també filòleg. La seva formació de l'arquitectura, i pensen que la llengua és una arquitectura també del nostre pensament. Nosaltres pensem d'acord amb la llengua, i la llengua és un reflex del nostre pensament. Aleshores, Vicent jo crec que ha trobat aquest punt de fer una arquitectura lingüística en aquest llibre. Són dos volums, un volum, diguem-ne, d'estudi i un altre volum més gràfic. Són mapes lingüístics que estan inclosos. Això de mapes lingüístics és molt conegut, per exemple, el tema del tomaco, tomaca, tomata, tomat, tomàtica, també és típica, és massa allà, això repetir-ho tantes vegades al final ja fa pena, no? Però es posa més exemples, de posar en un mapa, posar Daxa, Panís, sabem que seríem Daxa, més cap allà, cap a Vallada i Moixet, etc., allà diuen Panís, o Boga, Bova, nosaltres fem Bogo, Bofo, Astellaor, Paleta, Cuixot, Pernil, tot això, si ho posarem en un mapa, és el que trobareu en aquest llibre. El Dili, Feli, Anamen, aquesta pèrdua de la R, que fem així, en concret, en la part de la costera, que ja no es fa més cap a l'Alcúdia, Canals, etc., l'Alcúdia, Crespins, etc., ja no es fa. Nosaltres diem, anem a fer l'Ima, li farem el Dili que vinga, Dili, això és respert, i és un tret nostre, sobretot de l'horta xàtiva, i està també en molta varietat. Fals Corbella, Rodalí, Redolí, què diuen, Rodalí o Redolí, Pimentó, Primentó, que diuen a la Vall d'Albaida, no? Poal o Poval, que diuen a Llanera i Cerdà, que tot això a Vicent podria donar més detalls, però són exemples de què és la geografia lingüística. És una disciplina científica que va néixer a França, en un atles lingüístic de França, l'Agustí de la France, de Chilleron, i d'ahir va anar expandint-se a Itàlia, Suïssa, i lògicament la península ibèrica no podia quedar-se darrere, i en els anys 20, més o menys, es va projectar un atles també de tota la península ibèrica, van incloure Portugal, van incloure el català valencià balear, van incloure... Bé, i allò va quedar un poc inèdit, era el que es deia l'ALPI, l'Atles Lingüístic de la Península Ibèrica. També s'ha fet un atles de la Comunitat Valenciana, s'ha fet un atles del domini lingüístic, etc. O sigui que diguem que s'han fet molts treballs. És un treball també en continu moviment, perquè clar, el 100% no ho tenim recollit. Per exemple, tenim paraules com el mollà, o tallar-se a la romaneta, quan els xics que ens tallem el monyo així a la romaneta, són variants que s'haurien ampliat en forfugit, ballaor de l'anca, que és el maluc, no? Estar escarramplat, atoponar, la burra s'esplatxa, o s'escatxufla, o s'escatxurra, bé, són diferents varietats que també podríem dir pechichonga, que és el 10 d'oros. Són varietats que sempre trobarem. Les figues napoletanes, que diem, les figues napoletanes, apareix apoletà com a un bolet, no? Apoletà ve de Nàpols, no? Napolità, diem, les figues napoletanes. Bé, safunyar, no sé si saben què és safunyar, això ho diem per aquesta zona, però si se'n van més cap a un altre poble, diguem-ne, ja diuen xanfungar, o ja diuen fusar, ja diuen, bé, són variants que donen, diguem-ne, moltíssim de joc. Bé, per acabar, perquè aquest acte, el protagonista és el llibre, que és un llibre fruit de la saviesa popular de la costera i l'arredor. El pròleg, de fet, jo l'he titulat el valencià socarrà i l'arredor, és una expressió jo crec que és molt nostra, valenciana. Jo crec que hem de reivindicar que som iguals, tots som iguals, però dins de la diferència, junts però en la diversitat, tenim forces centrípetes que ens uneixen, però centrífugues que ens desuneixen. Les forces que ens uneixen són les de l'estàndard, la llengua de la tele o la llengua dels llibres, ens uneixen a tots de tindre una llengua estàndard, no subsistiríem. I la centrífuga és la que ens separa. Nosaltres, Llanera de la Granja, jo soc de la Granja de la Costera, per exemple, i ens separa parlar de Llanera, que això també és riquesa, no? És un llibre local d'esta comarca, però global, perquè ha portat
una nova visió de la dialectologia, és un llibre local, que es diu Vinya, ni global ni local, es diu local, no? La localització. És un llibre per a difondre, de difusió, però també un llibre per a especialistes. És un llibre en rigor. I ja dic, sobretot, enhorabona a tot el món, perquè estem avui sent de gala, crec que avui podem posar-nos de diumenge, no ho de mudar, avui toca el pantaló curtet, així com xicotets, i sense més preàmbul, jo dono pas ja a les paraules de Vicent Bataller, i enhorabona.